que ha estat globalment superior a l'Escó i al final 1-1, no sé quina sensació et queda. La sensació és que hem estat molt millor que ells. Al final ells han vingut a defensar i nosaltres hem generat tot a la primera part, tot a la segona part. Hem intentat de totes les maneres intentar adelantar-nos al marcador. Al final sí que és cert que és de penal, però bueno, al final hi ha aquest penal, hi ha un penal a la primera part que no li piten a Agi, hi ha un penal a la final del partit que no li piten a Ripoll, perquè sí és dins l'àrea, no és fora l'àrea, és dins l'àrea. Després de veure les imatges es veu que és dins l'àrea. Al final crec que l'equip ha fet un gran partit, que tot el que havíem fet o treballat durant la setmana s'ha vist reflexat avui. Crec que per dins hem jugat molt bé, que hem obert bé per fora, que hem generat moltíssim. Al final a la primera part hi ha 12 xuts a porteria, a la segona part hi ha 6, a part d'aquests penals que no ens han pitat, o sigui que crec que l'equip fa un molt bon treball. Una pregunta per l'àrbitre, però ja m'has mig contestat, suposo que no estàs content amb la notació de l'àrbitre. No estic content, però al final intentaré no parlar molt dels àrbits. Sí que és cert que crec que canvia una mica de criteri arrel de que ens pita el penal, i això tampoc ha de ser. Al final crec que és un penal clar i no ha de canviar criteri, ha de seguir sempre el mateix criteri fins al final. Si ell creu que està arbitrant bé, doncs que ho mantingui. Crec que estava fent un bon arbitratge i després ens ha començat a penalitzar amb faltetes tontes, que no ens les pitava, amb ell sí que qualsevol contacte que els hi fèiem pitava falta. Després és un equip que nosaltres sabíem que només ens podria marcar amb pilota llarga, segona jugada, d'1 contra 1 de Cheik i el punta que jugués contra els nostres centrals i amb estratègia. I al final ells ens marquen amb estratègia, no sé si és falta o no és falta a David, perquè al final David l'atropella el Cheik, però bueno, al final és futbol, és 1-1, sí, fas un gran partit però no serveix de gaire, serveix per empatar i prou. Globalment l'equip ha estat superior, però sí és veritat que els últims 10-15 minuts s'ha vingut una miqueta baix, no sé si el gol moralment els ha afectat molt, però els últims 10 minuts potser no ha estat del tot bé. Bueno, al final són 90 minuts, intentar jugar els 90 minuts al ritme que estàvem jugant i fent les coses tan bé és complicat. Crec que l'equip ha estat molt bé durant tot el partit, els 90, que hem jugat molt bé, que no hem deixat que el segon classificat fes res aquí, ha vingut a defensar i a passar l'expedient i crec que l'equip es mereixia els 3 punts. Dius que hem tingut, bueno, l'Hospitalet ha tingut 18 xuts a porteria, no sé si eren 12 i 6, alguna cosa així has comentat. Tenint en compte que s'ha marcat de penal només, no sé si com a nota negativa et preocuparia aquesta falta de punteria d'avui. Em preocuparia si no xutéssim a porteria. Al final hi ha dies que estàs més encertat que altres i avui sí que és cert que a la primera part hem xutat 10, 2 han anat entre els 3 pals i després sí que és cert que a la segona part només tens de veritat que vagin entre els 3 pals un parell d'ocasions amb el penal. Però bueno, al final l'equip ha generat 16 ocasions de gol, 16-17 ocasions. Crec que hi ha molt pocs equips. Ara si ens posem a comptar les que ha generat un Escó que va segon, si em dius la del penal i 2 aproximacions més, te les compro. Si vols te les puc dir també. Té 2 a la primera part, un xut des de fora de l'àrea de Sergio Moreno des de molt lluny, que va molt desviat, hi ha un des de dins l'àrea que també va desviat i a la segona part, a part del gol, tenen 3 més. O sigui que tot això és el global que ha fet l'Escó. Sí que és cert que m'agradaria tenir més encert, però no em queixaria si no tinguéssim aquesta manera de jugar, que no creéssim les oportunitats. Al final les hem tingut. No sé si al final del partit has pogut compartir amb el col·legiat les teves impressions. No, jo no comparteixo res mai. Ells, suposo que intenten fer la seva feina el millor possible, jo intento no protestar, intento ajudar, però bueno, tampoc soc tonto. Si seguim amb arbitratges que perjudiquin, després sí que saltaré com fan altres entrenadors i diré de tot aquí i ja està. Però intento respectar la seva feina perquè crec que és complicada i ja està. Hi havia avui força recorregut per banda esquerra, no sé si l'Hospital havia faltat arribar més cap al final a la banda esquerra. Bueno, al final tu tenies a la banda esquerra Ñoño, que tampoc no és el mateix que Agi. Nosaltres sabíem que amb Agi sí que hi havia molta més profunditat, però Ñoño tenia la mateixa obligació, però ell no és necessari que arribi fins a la línia de fons. Ell des de 3/4 pot centrar, pot ficar pilotes a dalt, als puntes, al mitja punta que pot entrar de segona jugada i teníem controlat aquest aspecte. Ells avui han col·locat 2 laterals esquerres a l'equip per intentar contrarrestar Agi i tot i així tampoc han pogut. Crec que han fet un bon partit, l'hem plantejat bé, els jugadors han escollit les jugades en tot moment molt bé i al final se'ls ha de felicitar. Avui no hem guanyat, si juguem així la setmana que ve entenc que guanyarem. Estem? Sí? Gràcies. Sí. Gràcies.